Bé, comencem amb la segona taula, inclusió i aprofitament de talent, requalificació professional per a la rehabilitació energètica i de renovables, liderada per la Ramon d'ABD i coordinadora del projecte Pauli. Doncs moltes gràcies. Doncs ja vam presentar no només la jo vinc de l'Associació de Desenvolupament i en aquest cas també una mica de la part del projecte Pauli, que m'he de juntament amb els serveis, forma part. I bé, Pausa, per posar-vos una mica en context, és un projecte europeu que busca millorar oportunitats d'inclusió laboral i social de persones migrades en els àmbits d'energia renovable i de rehabilitació energètica i ho busca fer a través de la formació professional, també el tema que està en el fòrum, i les pràctiques en empreses. Hi ha un projecte que connecta molt directament amb una de les preguntes centrals que ens porten aquí avui, no? Com assegurem que des de les organitzacions, en territori i les empreses, impulsem una transició energètica justa? Doncs en la taula de la continuació hi aportarem 3 mirades complementàries sobre com potenciem la inclusió d'aquestes persones que es troben molt sovint amb barreres, amb dificultats estructurals per accedir a aquest sector, però a més també en aquests processos de formació i requalificació i com aprofitem el talent des de l'acompanyament, la formació i també l'empresa. I ho farem a través de 3 persones que han tingut un rol directe amb el projecte de Pausa. El presento. En primer lloc, som una intermèdies. Ella té formació en enginyeria i sostenibilitat, 8 anys d'experiència en eficiència energètica i 13 en terrorisme per la defensa dels serveis bàsics. Treballa amb serveis en projectes europeus locals sobre rehabilitació energètica d'edificis i en aquest context està formadora líder del projecte Pausa. Ella ens parlarà dels reptes i de les solucions de fer formació tècnica a perfils d'inclusió. En segon lloc tenim l'Eloi González, L'Eloi té formació en enginyeria electrònica i automatització i és professor de formació professional a Salesians de Sarrià des de fa 27 anys. En cicles formatius d'electricitat electrònica i en programes de formació i inserció. Ha coordinat l'FP durant 12 anys i les pràctiques de l'empresa durant 10 i a més, des de fa 3 anys, coordina la formació ocupacional i al llarg de la vida i l'orientació de persones preocupades i treballadores. L'Eloi ens parlarà de com aprofitar el talent d'aquestes persones un cop formades. Finalment, tenim el Ferran Martínez, que participa avui per videotrucada. Hola, Ferran, ens escoltes? Us escolto. Vosaltres a mi? Sí, bé. Doncs el Ferran és educador social de formador, amb 13 anys de trajectòria acompanyant joves en l'exclusió social, i el 2013 va fer el salt al sector de les instal·lacions fotovoltaiques com a electricista a Azimut 360 o una cooperativa on hi treballa fins avui. Dins del grup, a banda d'instal·lador, ha estat responsable de recursos humans i tutor de pràctiques en diversos programes d'administració i projectes, com ha estat el cas del Pau. Ens parlarà de les traves burocràtiques i logístiques que troba en l'àmbit de l'empresa del dia a dia per incorporar aquests perfils al mercat. Doncs tenim una hora i us dono pas, hi haurà 3 intervencions de cadascuna de les persones ponents i després tindrem un breu debat. Moltes gràcies, Lara. Sí, jo agafaré el que començava a explicar sobre el projecte Pausa. Com estava dient, la Lara és un projecte que té com a objectiu la inserció laboral de persones migrades i té un fort component de gènere, si això no ho has remarcat. En el projecte volíem que un 20% de les persones formades fossin dones i és especialment rellevant perquè les temàtiques que estaven que giren al voltant del projecte Pausa eren la instal·lació fotovoltaica i la rehabilitació energètica. Hi havia aquestes 2 línies. El projecte Pausa és europeu, que està impartit en diversos països d'Europa i aquí el que vam fer va ser diverses línies, una part de competències transversals, que ens comentava també en Marc, que era tan important, per les competències transversals, té la part tècnica i la part de prevenció de riscos laborals
i la part de pràctiques en empreses. O sigui, aquestes quatre línies eren la formació del projecte Pau, al voltant de doncs unes 90 hores tècniques, i jo us explicaré, o sigui, que a les ciències l'escola ens va impartir la part de fotovoltaica i us explicaré més els reptes sobre la part de rehabilitació energètica en edificis. Doncs el primer que volíem fer en el projecte Pause és que fos una formació pràctica. En el sentit de no com fem que els alumnes puguin aprendre com en la rehabilitació energètica d'edificis, com una part d'instal·lació d'aïllaments, canvi d'equips, com aquesta part de la descarbonització d'edificis, si tenem, era aquest requeriment que fos pràctic, però evidentment tenim moltes limitacions, no? O sigui que no estàvem en una obra, sinó que estàvem a una aula. Llavors, això és un repte, no? Com fer pràctica una formació que no estàs directament a l'aula. Per altra banda, com us deia, el focus era més instal·lació, o sigui, un nivell de formació, quan el Marc us estava explicant que hi havia nivell 1, nivell 2, els requeriments que necessites per entrar, volíem que fos un nivell 1. Quan nosaltres vam anar a buscar escoles que impartissin rehabilitació energètica amb aquest nivell 1, no n'hi havia. Totes ja començaven al nivell 3. Jo crec que aquest va ser com el motiu pel qual no vam trobar una escola que ja tingués experiència en formació per rehabilitació energètica d'edificis ja amb un nivell 1. Llavors això era un dels reptes. Llavors ens vam trobar, per la part de formació, un sector molt segregat. De fet, abans el Manel us estava explicant a Rositas i Domus com hi ha diversos professionals que fan un assessorament integral. Llavors, en el món de la formació ens passa el mateix, que també està segregat, no hi ha una formació integrada. Llavors, per aquesta banda, ens va costar molt encaixar dintre el pressupost de la Pau de la formació tècnica. Per altra banda, també ens costava trobar centres que certifiquessin la formació, també perquè no hi havia centres formatius. Llavors vam anar a través del gremi de construcció. Va ser aquesta la solució que vam trobar. I una part de la formació tècnica la vam fer al gremi de la construcció i una altra part la vam fer des de Conserveis. És un any que va fer 40 hores d'ell, 20 hores nosaltres. Llavors ens vam trobar que al gremi de la construcció costava molt, hi havia un xoc de realitat i ens vam trobar amb tot el patriarcat del sector de la construcció, tant els formadors com en la manera com s'impartia la formació, no adaptació als perfils en els que estàvem formant. També hi havia un repte en el grup mateix, perquè el grup tenia moltes nacionalitats diferents, molts nivells, alguns tenien el castellà com a llengua pròpia, però altres no el tenien. Llavors, ens va fer un repte a nivell de formació, crec que també a estacions escolars, hi havia aquesta diferència de perfils. Llavors, ara us explicaré més també com jo individualment, com a formadora, vaig encarar tots aquests reptes, o uns altres reptes també em vaig trobar individualment. I vaig impartir 20 hores de formació de rehabilitació energètica d'edificis i tenia l'encàrrec de fer una formació pràctica en una aula. Llavors, com vam encarar va ser fent molts experiments a l'aula, intentar explicar conceptes a través de la visualització. Això va ser un. Després, visites a obra i visites a edificis eficients. Això en vam fer diverses. I també visites a fàbriques i a distribuïdors de materials aïllants, materials de construcció. Això va ser una part de la formació pràctica, que poguessin comprendre conceptes a través de visualitzar-los
I a més, visitar llocs on poguessin treballar, visitar què estan treballant, què estan fent, les persones que estan a l'obra, la distribució de materials, etc. Bàsicament, aquesta és la meva experiència com a formadora, aquestes són les reptes, i després us explicaré les solucions. Muchas gracias, Elinda. Vale, primero para Eloy. Bé, bon dia. Primer agrair des de fa un any i mig abans ho comentàvem amb el Benjamín de l'ABD, que es va haver de fer la proposta de participar en aquest projecte. En principi estava totalment alineat amb el que és el sentit de l'escola i la línia de treball a l'escola, i després d'això, un any i mig vist allà de la feta, agrairia sobretot al personal de l'ENE, els serveis i més, que han facilitat que tot allò del projecte tirés endavant. Tot i que el col·lectiu inicialment podria ser inclús el professor del primer dia que manifestava sols, és un col·lectiu de certa edat, un tema de diferents idiomes i cultures diferents. Al cap de dies el mateix professor va dir ojalà que aquests cursos fossin tomats perquè és una meravella tenir personal amb molt interès per fer la reflexió. Llavors, a nivell personal, penso que ha sigut molt enriquidor. També parlant amb els alumnes ha sigut molt interessant. I a partir d'aquest context, resultava ser inicialment l'escola i perquè també vam participar, perquè se'ns va fer la proposta i perquè vam dir tirar endavant aquesta proposta endavant. Per tots els anys que portem a nivell de formació professional, que sempre des que ens mirem de donar un bon tema a la societat, en particular a personal que tant de l'exclusió social com que hi ha primers personalitats que fan els adolescents en les escoles salesianes, com també a la pròpia societat. Llavors, en aquest aspecte, respecte al tema del projecte POU, una breu introducció del que som. Sí, bé, gràcies. Per una banda, és una formació educativa àmplia, portem a conceptualització, perquè es fem una mica al que és la demanda laboral que hi ha en els diferents sectors. És una escola sense metodologia educativa, portem 141 anys donant formació professional i per una banda mirem d'aportar un aspecte diferenciador cap a la societat, que és que tot sigui molt clar. Aquí tenim una mica la visió de tota l'escola, som una escola de postobligatòria, principalment, a nivell de cicles de formació de grau mitjà, tot el tema de pràctiques d'empresa, cicles de grau superior, el tema de programes de formació i inserció, per aquest motiu un altre, no hem pogut tenir l'educació secundària obligatòria a través del programa, poder accedir a l'estudis de grau mitjà. També pròpiament els cicles d'estudis de batxillerat i batxillerat internacional, i sobretot una part que m'ocupa més últimament aquests darrers anys seria tot el tema de l'arribada, formació professional, certificat de professionalitat, cursos que tenim també no només de natus, sinó per persones treballadores. Aquí, per una banda, i també perquè es va mencionar la tecnologia que us explicaré, som de grau mitjà o que es diu ara grau D, de diferents especialitats, de les àrees d'electricitat, electrònica, informàtica, manteniment, persones en situació de dependència, automoció. El que hem fet nosaltres tenim més cicles formatius de l'àrea industrial, que donem continuïtat amb els cicles de grau superior, que per la mateixa línia o situació, informàtica, comunicació mecànica, les gràfiques, tot de l'àmbit industrial, on la nostra màxima, jo soy un número venir a visitar l'escola, però crec que tota la part de FPE són tallers del que és necessari, el gràfic, mecànic, més, ara simplement de teoria tenim poques, les que també perquè el personal de l'alumnat, quan portes més algun dia, més de 20 minuts explicant, desconnecten, i perquè tenim molt de la pràctica, perquè també intentem donar resposta a la que necessiten les empreses, que és l'apartat, el disseny de la màquina, pot ser diferent a cada empresa la màquina que tindran, però volem que l'alumne de l'escola no tingui por, com diem a tota vegada, de tocar les eines, els programes, les màquines, el software que necessiten en el sector. Llavors, hi ha una cara de
I també, des de la part ocupacional, del tema de certificats de professionalitat, tenim a l'escola 151 certificats homologats, no són empàtics, bàsicament perquè el meu equip i jo mateix no es dona la vida, són total 5 persones, però sí que intentem fer certificats de professionalitat que donin sortida al món de laboral. Per això, la majoria de certificats que oferim és perquè hi ha darrere una agrupació d'empreses, un gremi, una associació d'empreses que ens han demanat que hi ha una demanda o una falta per la Generalitat Nacional en un sector necessitant que personal format per tal de dedicar-se després a l'empresa. En aquest cas, per exemple, i ara comentaré en breu, tenim un d'energies renovables que complementa la formació que els alumnes de projecte Pougent han fet i on actualment de 17 alumnes que tenim, 14 tenen de projecte Pougent. Sé que començo al final, però m'explicaré. I després també tot el tema de formació contínua i al llarg de la vida, perquè formació per empreses, el tema de temàtiques relacionades amb els diferents cicles formatius que tenim, soldadura, electrònica, inclús de treballs en alçada, que necessita aquesta competència, perquè si hores, per tant que puguin anar a les universitats, com per exemple treballs d'energia renovables, o tenen aquesta formació o els alumnes no poden tenir pràctiques o treballar. En aquesta línia, doncs, ara sí, no sé què passa. No, no va passar. Normalment jo he preguntat. Ara? No? Això ha passat i allà va sense. Ja sempre passa. Hemos llegit la campanya. Perdó. Ara, vale? El projecte Pougent, el que es van demanar, va ser també poder donar una certificació a una formació a un personal, en aquest cas en situació de funció social, per tal de tenir un valor afegit a l'hora actual. Nosaltres ens va plantejar si es pot plantejar com un títol de la pròpia escola, sense arribar, nosaltres vam valorar que podíem anar més enllà i vam parlar en aquest cas amb la BD Secretaris, amb la BD més que això podem oferir de donar una certificació reconeguda a nivell europeu a través de la titulació pròpia del SOC o del ICEP, realitzant un mòdul. Llavors, em sembla que és una oportunitat important per gent estudiar participar en aquest projecte, i en aquest cas va ser aquest mòdul que veieu aquí, operacions bàsiques de muntatge i manteniment d'instal·lacions solars voluntàries. En un principi s'anava una mica enllà de les hores previstes, però vam parlar amb totes les parts implicades pel valor que suposava a tot el personal que acabaria aquella formació i que donava una continuïtat a continuar estudiant o bé al seu any o al perquè el títol no era propi de l'escola, sinó era reconegut a nivell europeu de la nova normativa que sortir el 2024 que això facilita. Llavors, en aquest cas, l'alumne, al acabar el mòdul, de la nova tecnologia de formació professional, realitzarà un certificat de competència per nivell 1, perquè es coneix també com un grau B, i amb aquest propi certificat podríeu continuar estudis del certificat corresponent de professional o anar directament a treballar amb aquella titulació reconeguda on es dona una formació teòrica, però sobretot una formació pràctica de com entendre tot el tema de la fotovoltaica i dur-lo a terme i fer submuntatge. Vam fer també una formació de carrera, on veient també el sector, com comentava abans, que és necessari el tema de treballs en alçada, també se li va donar la formació de treballs en alçada, i també amb la llei de funcionaris va donar formació de competències digitals transversals. Això, ara una experiència que va molt bé, molt resumit, també hi ha una feinada aquí impressionant per part de la llei de serveis d'acompanyament d'aquest personal, i la importància de que a partir de la formació tècnica, l'alumnat veia molt engrescat a l'hora de participar. Van començar a fer el corregir, el corregireu, uns 25-27 persones, van acabar la formació de 24 persones. Jo crec que inclús els professors, els dos professors que van tenir tant de l'àrea fotovoltaica com el de darrere, ho van manifestar molta vegada que era una passada, era molt interessant donar aquesta formació, perquè havia molt interès per part de l'alumnat, i xocava molt perquè ells en altres nivells educatius, que tot i la seva motxilla que portava cada persona era
venían a la hora, tenían un interés, cuando podían venir, feien la consulta o comentaban, y això era molt més fàcil la tasca del professor i sobretot les preguntes que havien, que els dos professors comentaven en detall, no pregunta per preguntar, sinó pregunta perquè veuen que és necessari, perquè s'ho trobaran i feien preguntes a conseqüència. Llavors nosaltres des d'aquí, a part, vam oferir també l'opció d'aquells que poguessin o volguessin fer altres, o bé un certificat professional complet o relacionat amb energies renovables o altres relacionats amb àrees tècniques amb sortida de l'any. En aquest cas, per exemple, podeu veure de fer-ho. El tema de fotografies que vam fer a l'escola, de fer la sala, de posar sardaners, diferents alumnes que teníem, com es llevaven entre ells, com feien la instal·lació, perquè el govern feia a l'escola, instal·lació que podien trobar de sentar en sala, i aquí no tenim fotos perquè és complicat, són fotos perquè després hi podem explicar. Un professor no pot fer classe i no es posa a pensar en fotos, i llavors en un moment m'escapava i passava un això. Però la qüestió és, una vegada acabar aquesta formació, s'obren 2 vies a tot l'any. Una banda, tema laboral, en el que accedir al món laboral amb una titulació, oblidant-nos nosaltres en l'escola, partint de la base de que cada persona té una motxilla i no és important, és mirar com podem ajudar, tenir la informació que nosaltres col·laborar per tal d'assolir els coneixements. I en aquest cas, amb el grau B o certificat de competència a nivell 1, podíem anar a qualsevol empresa a buscar una feina que obria més portes que tancar, perquè ja tenim una titulació tant teòrica com a pràctica en aquest sector. S'ha treballat el tema de competències tècniques, qualitats socials, el tema que demana inclús l'empresa, perquè hem de comptar que hi ha situacions o cultures també diferents per entendre també com treballar a l'escola, en la societat que tenim, i aprofitar el tema d'això, l'utilitat, la instal·lació, el saber estar a feina i el saber fer les diferents tasques que treballen. I el que fa de les empreses, doncs en aquest cas, comunicació amb les famílies, que és el que busquen. Bàsicament, avui en dia, les empreses totes demanen que les persones tinguin sang, que és una cosa que inclús a mitjans que tenen una sang. Diu, sí, que tenen unes ganes d'aprendre i treballar. En aquest cas, com torno a comentar, que amb aquest col·lectiu era fàcil, perquè ja s'havia trobat a l'altra banda, que és la formació de més, tenia certes dificultats i, per tant, tenia un molt interès i ganes de treballar. I aquesta via de dir, comences a fer una formació que tu defineixes com vols acabar, no fa falta continuar formant-se, sinó ara pensa que és la necessitat, de fet, si 3 anys la tornes a tenir, te pots incorporar en qualsevol centre, no només en el sistema europeu, per a l'activitat. I a nivell d'altra via seria el tema acadèmic, a nivell de formació. En grau del món que vam fer, com a part d'un grau C, de certificat de professionalitat o professional, en aquest cas, relacionat amb un certificat d'energies renovables. Aquest certificat, de la norma, dona accés a un nivell 1, pot accedir a un de la mateixa família professional del nivell 2. I el nivell 2, l'interessant és que dona accés al grau mitjà. Des de fa 2 anys, tots els cicles formatius de grau mitjà reserven fins a 3 places per el gent que ve directament un certificat. Per tant, directament també s'hi dona opció, encara que no tinguin la seva prova d'Espanya o tinguessin certes mancances. Un certificat les ajuda a continuar l'estudi d'aquella professió, per un grau mitjà, que seria equivalent a un certificat de nivell 2, o també amb un grau superior, amb un nivell 3. Des d'un nivell certificat de nivell 2 poden accedir a fer un certificat de professionalitat de nivell 3 i en aquest cas, si ho tenen, després poden fer un grau superior. Aquesta opció que realment des del 2010 existeix i no es coneix, no sabem ben bé el per què, però obre moltes vies a persones com en aquest cas tots els que formen part del projecte Bousen, d'obrir mires i anar a fer un model molt pràctic que hi ha necessitat a nivell laboral. Respecte als cicles de grau mitjà que donen accés, donen accés directament a aquest certificat de professionalitat que oferim a l'escola, que ells feien un mòdul, al tenir xarxes d'estacions de tractament d'aigües, com s'ha comentat en la primera sessió, en la primera presentació, com també, que és la família professional d'energia i aigua, com també el que seria de tenir instal·lacions elèctriques automàtiques, perquè es fa un mòdul d'unes 66 hores completament de fotovoltaica.
Després, altres cicles, en el grau superior, pues es aquí, doncs, que diré que los documentos son de la familia profesional de energía de agua, que en aquest cas deia que un alumne ha de fer un certificat de professionalitat de nivell 1, passar un nivell 2, el 2 passa a fer un certificat de nivell 3 i després, sense haver fet un grau mitjà, té accés directe a un grau superior, d'aquest d'aquí. Perquè tots aquests programen incorporar diferents sortides laborals de les energies renovables que hi ha. I simplement, per acabar, per donar una mica visió, el primer certificat que surt aquí és el nivell 1, és a dir, havia exemple que estem implantant en totes les escoles, que hem comentat abans, que hi ha unes 12-14 persones del projecte Pousi que ho estan fent. Hi ha altres persones del projecte Pousi que estan fent altres certificats professionals en l'escola. Després, a la primera fila, la resta de files, són certificats de professionalitat de nivell 2. Per tant, l'alumne pot continuar estudiant en àrees molt concretes del tema d'energia. Són tots, podem dir, a nivell general, de tots els centres que tenen que fer un certificat, el 85% és totalment pràctic. Per tant, pot que l'alumne, quan acabi el certificat, acabi amb aquesta practicitat i vagi a l'empresa a saber realment el que s'ha d'intentar desmuntar. I per últim, doncs, del nivell 3, que és actual. Està en castellà perquè no està tot actualitzat en l'educació, això és de la web del Ministeri de FP, en el que resulten tots els certificats professionalitats professionals que donen sortida al tema d'energies renovables. És una via que nosaltres, per exemple, també vam comentar als alumnes quan vam fer el mòdul de dir totes les vies que s'obren, perquè el 2009 s'obren moltes opcions afirmatives que es poden garantir durant els anys. I, aquí simplement algunes fotografies que potser ja ho hem vist en altres bandes, el primer dia que parlem dels alumnes, la presentació del curs, la de Polita Pousi, explicar tot i que moltes coses ja sabien, van presentar també el professorat. Les diferents aules que tenen servir són activitats i tallers que tenen servir en el cicle formatiu de grau mitjà i grau superior, i això posaven en valor més que nosaltres, perquè veiem que, utilitzaven eines imaginàries que farien servir al món laboral. I realment la conclusió que també s'ha fet més va ser la cruenda, la situació de la gent que realment havia un futur projecte que no era fàcil, perquè no només venien a la nostra escola a fer formació, anaven també a Barcelona Activa o altres a fer formació, la complementat legal, que era molt enriquidora. I jo crec que més o menys en tots els àmbits van coincidir el mateix. A les ganes que venien, ojalà que en altres sentits, el mitjà o superior, el 50% de l'energia i ganes de treball que tenia que salir el tinguessin perquè tot seria un moment fàcil, a professors que porten 7 anys a venir a fer la societat. Entre ells ajudaven molt i això seria que la món feia molta feina i això facilitava molt la feina al professorat, perquè havia alguns que ho feien molt ràpid, altres no, però entre ells ajudaven i això no feia que el projecte tirés endavant i realment requeria. Jo entenc que no s'ho deixin endavant abans, però vam fer allà un projecte molt xulo. I això seria una mica on som la nostra petita aportació que hem fet al projecte Pousi des de Sant César. Gràcies. Molt interessant. I ara donem la paraula al Ferran Martí, de Dibuix. Bones. M'escolteu? Sí. Vale, jo us escolto una mica lluny. Si em pregunteu una cosa, podeu repetir, insistir una mica, perquè et dic, costa seguir una mica el fil perquè us escolto fluixet. Jo soc Ferran Martínez, ja m'han presentat abans, treballo a Cimut 360, som una cooperativa d'energies renovables, som una cooperativa de treballadores i des de sempre ens ha agradat tenir gent en pràctiques, ens agrada, ens ho creiem, de fet hem disfrutat bastant amb les persones que han vingut a fer les pràctiques, però una mica m'han encarregat o m'han demanat que faci els pros i els contres que, com a empresa, tot i que siguem cooperativa, no deixem de ser una empresa, i totes les dificultats que tenim a l'hora d'agafar gent de pràctiques.
Per una banda, més directament amb una cooperativa com nosaltres, que és una empresa petitoneta, amb uns 40 treballadors, moltes vegades hi ha certa rigidesa o establir, no? Les pràctiques tenen uns timings, no? Que vosaltres tenim com unes dates com a establertes, amb uns horaris que Perdó, Ferran, perdem. Estàs perdent la cobertura, Ferran. No. Una masia. S'està tallant. A veure, ara millor. Aviam, no. Hola? Sí. Ara sí. Bueno, intento, ara agafant el telèfon amb una mà. Sí, em seguiu? Sí, et sentim però no et veiem, però bueno, et sentim. Sí, he tallat el vídeo, sí, a veure si tenim una mica més de cobertura. D'acord, sí. Bueno, Sí. continuo i si no em talleu i mirem a veure si aconsegueixo un punt més de cobertura. Doncs això, explicava això, que moltes vegades el dia a dia de les instal·lacions fan difícil poder donar... A veure, se m'ha desconnectat el vídeo ara. Sí? Aleshores, això que deia, no? La dificultat a vegades de conciliar el que són unes pràctiques amb el que és la vida de l'instal·lador, no? Desplaçaments llargs, moltes vegades jornades llargues, tot això dintre d'un conveni que l'han assignat i que s'ha de complir per qualsevol problema o incidència que tinguem, doncs, bueno, no és del tot fàcil. Després també ens passen que les obres, diguéssim, que són més fàcils d'acollir gent de pràctica, que són obres grans per grans empreses, tot el sistema de seguretat i salut, les plataformes que utilitzen, no ens deixen que les persones en pràctiques accedeixin a aquestes obres. Amb la qual cosa, això ens va complicant també més poder acollir a gent en pràctiques, diguéssim, a uns horaris més establerts o més fet. I després, l'altra cosa que a vegades també ens passen, en obres més petites, que potser seria més fàcil poder acollir algú en pràctiques, tenim el client molt a sobre i tenir unes persones de pràctica implica una mica també deixar-los equivocar-se. Jo soc molt creient que s'aprèn més a equivocant-se que de moltes altres maneres. Amb la qual cosa, moltes vegades també és una mica difícil torejar, diguéssim, entre el client i l'alumne en pràctica que l'estàs deixant fer i amb la qual cosa té cert marge d'equivocar-se, amb la persona que està a la instal·lació de casa seva i diu, home, aquest no m'ho està fent del tot bé. I tot això, no, moltes vegades ens fa que es compliqui a l'hora d'agafar gent de pràctiques. Em aneu seguint? Sí. No. Vale, perfecte. Sí. Vale. No deia res, dic, a veure si m'estona que parlo sol. Vale. Això seria una mica la part, diguéssim, des de les instal·lacions, no? Els propietaris de les instal·lacions, la dificultat que ens fa poder accedir a portar alumnes a les obres. I després això... Ferran? Em sembla que estàs silenciat. Em escoltes? Doncs, Ferran, si et sembla, aniré a fer preguntes i ja enganxes a partir del que vagi sortint. Gràcies per les pocs. Vale. Doncs, bueno, a partir de les diverses intervencions, no? S'ha anat apuntant, com havia dit, doncs, obstacles, dificultats, doncs, de la part de la formació, no? També des de la part de la formació més reglada, també d'empreses que en aquest cas acullen regularment pràctiques formatives. Una de les preguntes que us volíem fer era justament quines creieu, quines haurien de ser l'adaptació també de continguts, horari de contingut o metodologia d'ensenyament fins i tot, per assegurar que les necessitats d'aquestes persones es tenen en compte
i que poden aprofitar el màxim possible aquests itineraris. Bueno, jo volia remarcar, més que els continguts, no? O sigui, que la Lluís està explicant l'èxit de la formació Pau de la fotovoltaica i aquest èxit crec que, o sigui, gran part és perquè el formador era el Pablo, que és instal·lador i que té molta experiència en aquest camp. I que els alumnes es mantinguessin motivats. Sí, evidentment s'ha de tenir molta experiència en formació. O sigui, l'escola té un dels punts, però també el formador. I el formador era excel·lent. O sigui, crec que sí, pocs es troben formadors com el Pablo. Llavors, ja veieu, el Ferran és instal·lador i no està aquí amb nosaltres. Tenen una vida molt ocupada i és molt difícil trobar un instal·lador que, a més, sigui formador. I això és el que no vam trobar a la recorregut de rehabilitació d'edificis. Llavors, per molt, o sigui, els formadors que estaven en la part de rehabilitació d'edificis eren un arquitecte i que tenia formació en enginyeria. Llavors, això ja era un repte en si, perquè estàvem explicant una formació que havia de ser pràctica d'instal·lació, però estàvem fent més teòrica, conceptual, no? I amb aquesta formació, que a nivell de formacions professionals es considera un nivell 3, o sigui, també s'està impartint no a nivell d'instal·lació, sinó més conceptualment. Llavors, crec que aquest és el primer punt de com s'han d'adaptar els continguts al que consideri els instal·ladors, o sigui, siguin els propis instal·ladors els que ho estiguin explicant. Després, ja ho he comentat una mica abans, aquesta part pràctica, també nosaltres vam aprofitar els materials de l'IREC, que estaven dient, de l'ICAE tenen recursos i tant, nosaltres vam aprofitar els que hi havia a l'IREC. Llavors, que hi ha aquests recursos, que estan a l'abast, que són gratuïts, que es poden fer servir i que se les coneixem, però només cal buscar-los. I l'últim de tot, que era un repte que no us he explicat, que era aquest xoc amb el sector de la construcció, aquest xoc cultural, aquests objectius del projecte Pau, que era inclusió de persones migrades, tant de confort com component de gènere, xoca frontalment amb el sector de la construcció i vam trobar això, formadors no sensibilitzats, que feien afirmacions violentes estructuralment cap a les persones que estaven rebent la formació. Llavors, el que vam fer com a solució, com a adaptació del Institut de Feina, a part de competències transversals, abordant tot el que estava passant a les formacions, que no hi ha només el contingut, sinó que estaven rebent aquesta violència estructural directament de la formació. A nivell d'escola, també per tant fer unes coses que comentava abans. Nosaltres inicialment no mirem la motxilla de la persona, sinó sí que decidíem després saber simplement posar en context la situació que es pot veure amb confidencialitat. I és el que vam fer, tot i que això en aquest moment m'anècdota, no? El professor Pau comentava que estava posant en les tardes una reunió col·lectiva, un programa de això, en el que només teníem 12 alumnes i a l'alumne se van havia de començar el curs, aquell pausa en 27 inicialment. I això és un gran repte de si podria arribar o com necessita més. I realment el que es van trobar és que ho facilitaven pel fet que en les seves pròpies motxilles cadascun ja sabia el que havia i com volien i què volia millorar, i això va facilitar molt la tasca de professors. Perquè sí que hi ha un problema d'idiomes entre cometes, però el valor també ho mirava facilitant. També conjuntament amb el treball que fèiem amb el José Isabel d'anar acompanyant aquestes persones. Però també una idea que al final tenim que fer una formació pràctica, s'explicava els conceptes a fer, repetia moltes vegades els conceptes a fer, a veure si vam fer alguna prova d'activitats que si suposava un repart, una prova, un examen de 2 hores, no es preparava molt, perquè a veure aquí la vida laboral no es trobaran, però deixant de ser una instal·lació real.
I llavors treballàvem de forma independent de cada alumne, però a la vegada aquells que tenien altres característiques o atribucions que fan una mica de concepte de més, és si el propi professor els comentava que s'acudeix per explicar una cada alumne, per fer la instal·lació i així mirar de fer les pràctiques en grups de 2 o 4 persones, per una banda, per assumir millors coneixements que ell tenia, a veure si els tenia bé o no, per un altre, però també perquè mirava d'anar cohesionant els grupets per anar fent tots la formació que havien de fer. Entendre conceptes, no canviar conceptes, també ho es planteja, i és un món complicat perquè s'han de fer conceptes elèctrics, de matemàtiques, i d'instal·lacions molt complexes, partíem de 0 o menys 0, podríem dir, però amb l'acompanyament que es feien individualment amb els alumnes, i l'acompanyament entre ells per anar-se formant i explicant, i que a la vegada el professor de classe va comentar, treballant per preguntes, que tenen a un, que tenen a l'altre, que tenen entès o no, anar cohesionant tot el grup com un grup, no una única persona, podríem dir, i entre tots ho anem explicant. Penso també perquè per altres formacions que hem trobat a l'escola, en el moment que deixes de banda també un desig de venir i que les mancances tenen i potencies més que saben que aprenguin com s'acaben d'explicar les seves valors que tenen positiu, doncs la resta va ser. I això continuament ho van anar fent i va ajudar que va tota la formació de tirant. I que inclús quan vam plantejar que podíem obrir l'oportunitat que acabessin aquells que volguessin fer una activitat professional, inclús en algun moment tenim un problema perquè teníem més alumnes que classes. I vam dir, podem d'encaixar d'una manera, però a la vegada t'ajuda a entendre que, sembla que sí que aquesta llei necessitava aquesta formació, van valorar tota la instal·lació i com es feia, i que ells mateixos inicialment quan ho van plantejar, que van ser 15 o 6 persones que devien continuar estudiant, quan van arribar al mòdul, això, tenien més de 20 alumnes, i per tant interessat en dir, si m'he tingut la capacitat i el treball de com fer les coses aquí, per crear un mòdul, jo mateix, a mi mateix em puc dir que tinc la capacitat de tirar endavant, fer un certificat o fer el plantejament productiu. I insisteixo que el certificat és molt pràctic, sabem molts conceptes, però des de la pràctica, i això també respectar altres referències que tenim de com s'han informat d'altres formacions més bàsiques, vam veure que teníem moltes oportunitats i podíem tirar endavant. Però sobretot aquest treball que s'asseia per això de la suma, per on vas, com quedes, i tirem endavant. Tinc un altre que entès en el concepte. Seu aquí i expliques a l'altre. I anem fent. Això ha ajudat molt a tirar endavant el projecte. Gràcies. No sé si, Ferran, tornes a seguir aquí? Sí, estic aquí. Vale. Vale, si vols continuar, estàvem doncs, això, comentant de quina manera es poden adaptar, en el cas, per exemple, vosaltres com a empresa, ara comentàvem la dificultat que us trobeu a certes obres per quan acolliu alumnat en pràctiques formatives, doncs, donar aquest espai, no? Però de quina manera feu per adaptar, per fer aquest acompanyament? Jo, de fet, pensava una cosa que potser és una mica difícil o revolucionària, és el tema de que les empreses cobréssim per tenir alumnes en pràctiques. És a dir, les hores moltes vegades que posem als instal·ladors en tenir gent de pràctiques, en fer bé les pràctiques, tot aquest temps, que es pogués cobrar. De fet, jo soc molt partidari que els alumnes haurien de cobrar. O sigui, podria ser una balança, no? Quan comença un alumne en pràctiques i una bossa de diners que al principi recau més a l'instal·lador que està fent l'ensenyament, que són hores que s'utilitzen per ajudar i acompanyar l'alumne en pràctiques a fer, i que a mesura que anéssim avançant, aquesta balança es anés compensant perquè l'alumne cobrés aquests diners. Així les empreses tindrien com ser al·licient en poder tenir alumnes en pràctiques. Una altra cosa que també seria molt atractiva, que per mi, per exemple, que a vegades intento tenir gent de pràctiques, però des de l'oficina es veu tot més complex, per això que dèiem,
dels propietaris de les instal·lacions, de gent que no és professional o s'està formant dintre de casa seva fent una instal·lació, és que les pràctiques ja vinguessin amb obres. És a dir, no? Potser seria buscar recursos des d'administració o inclús des de particulars, que ells ofereixin la seva instal·lació, no sé si reduint el preu o no, o com poder fer-ho, però que els alumnes vinguessin en mans amb una instal·lació. O sigui, que s'aconseguissin de l'administració, això, instal·lacions per fer amb gent de pràctiques i que d'aquesta manera nosaltres, els instal·ladors, les empreses, accedim a aquestes feines amb la condició de que l'haguem de gent de pràctiques. A propòsit del que deia el Ferran, no sé si, per exemple, Eloi, que com a coordinador de formació d'empresa, aquests líders que deia el Ferran, han fet a les empreses, no? A l'hora de quan els podeu acollir al final, quina és la reticència que donen o com ho treballeu amb elles? Bueno, yo totalmente de acuerdo con el Instagram, porque realmente es un mirad, en esa la última comunicación que la semana pasada que aumentaban el tema del coste de San Tomás, on tenía a Cataluña el 85% o 90% de las empresas últimas, digo, son para ser, pero una banda que estén demandando, ¿no? Entonces, la formación se hace una serie de prácticas en empresas que respecte a fa 2 anys s'ha incrementat bastant les hores d'empresa i per altra banda, perquè no sabíeu ara el l'ensenyament superior, gairebé el 20% de les hores de pràctiques se les valora a la pròpia empresa i s'han de fer en l'empresa. Llavors, no només el que es coneix com dual, o el principal que seria dual, que són 600 hores de remuneració, sinó doncs les pràctiques base que han de fer, que són 615 hores, y que si no son aquellas horas el alumno no té el títol de grau mitjà o grau superior, en aquelles 630 hi ha un percentatge de 20-30% que fins que no fa la pràctica a l'empresa i no té nota del 50% dels mòduls, del 50% de les estructures. I aquesta nota la posa l'empresa. Per tant, per una banda, veiem que s'està demanant molt a l'empresa, però per altra banda, no hi ha una compensació a l'empresa. Cada dia l'empresa és un autònom, una petita mitjana empresa, que era una empresa perquè és una manera que un valor afegit i un valor econòmic a la societat, però se incrementa per totes bandes el tema del cost d'autònoms, el tema de... Però a la vegada té la necessitat del tema generacional o altres aspectes que no fem molt tècnics perquè hi ha una demanda. Llavors, jo mateix com a persona, treballadora, tens una necessitat, però per una altra banda no arriba. Quan en canvi en països com Alemanya, on ve el concepte dual, tot això la fila de comerç ho tenen molt interioritzat i van de nexar unió entre el centre de formació i l'empresa per ajudar i encaixar tot aquest aspecte inclús de facilitar o ajudar a les empreses. El tema d'entrenar el concepte. Fita que el complex empresarial d'Alemanya, que és el que tenim aquí a Espanya, les pimes són molt poques, podríem dir que la inversa que tenim aquí, però sí que algun sector, com abans també es comentava en la xerrada, es necessita una persona o un col·lectiu de persones que facin aquesta unió d'escoles i empreses, de veure que necessiten les empreses, de veure quin canal es poden posar per tal d'arribar a les empreses, però també a l'alumnat, quan va un cicle formatiu, poder anar a treballar. Explico una qüestió, per exemple, relacionada amb això. Els alumnes quan fan pràctica de llegar a les instal·lacions en general o altres sectors poden fer pràctiques en l'escola, en centres de formació, poden tocar maquinària, fer instal·lacions en ells, però quan van fer la pràctica no poden. Per una banda, si són de la mitjana, que són de l'edat, la normativa no s'hi permet, per altra banda, perquè alguns són de 8 anys, però, el que comentava Ferran, no decideixen fer una pràctica fàcil. I nosaltres cada vegada ens trobem que molts alumnes de 20 grau mitjà de la superior decideixen canviar de sector perquè l'empresa no és el principal, simplement perquè estan cuidats. Nosaltres també de vegades expliquem que si l'alumne de la mitjà de pràctica se li hauria de facilitar que pugui trobar empreses, que pugui treballar en les pràctiques i que pugui tocar maquinària. Si poden tocar maquinària de l'escola, tenir el gran tot una empresa més, trobem que el 90% de les empreses no poden perquè el conveni prohibeix que els universitats puguin tocar la mà. Llavors és una mica contradictori.
Hi ha empreses que volen col·laborar i necessiten que alumnes facin pràctiques per formar-se més, però en contra, això diu, no? El conveni, el tema de prevenció o altres històries no ho faciliten. Llavors, aquí veiem que una entitat o algú que pugui veure necessitat d'almenys per una altra hauria de facilitar-ho per dir, si s'ha creat una normativa, en aquest cas per part del Departament d'Educació, que facilita que alumnes puguin tocar maquinària i etcètera en les escoles, doncs algú que també facilita que, sota un paràgraf de protecció també de l'alumne i la pròpia empresa, puguin fer una mateixa l'alumnes en les empreses. De fet, el que ha de fer el que fem a les escoles no és dir que estan diferents empreses, perquè no passa que funciona. I sí que el tema d'ajudes econòmiques no és desbaratat el que apunta el Ferran, perquè sé que hi ha altres comunitats autònomes espanyoles que facilita, per exemple, el secretari de les primeres, que una gran empresa una base econòmica i una formació molt diferent a una FIU. I per tant, necessitem incentivar que les empreses també la facin. Això, una comunitat autònoma que s'ha fet, que inclús a la comunitat autònoma a vegades veiem aquí l'empresa té una seu i primer pregunta, quina aportació econòmica es dona a una empresa mensualment per a pagar una central? I ara no em dic, perdó, això? Però sí, allà la comunitat autònoma es fa, en aquest cas, si no ve algú al cap, en aquest cas és el País Basc, i aquest concepte de pràctiques de fer empresa i facilitar-ho era molt menor. I clar, és allò que dius, realment, si veiem que està funcionant, no només a l'Alemanya, sinó a la unitat de persones, sinó a Espanya, en aquest cas al País Basc, això vol dir que s'han de buscar els canals i maneres de fer, però s'han de buscar els canals. Perquè entre tots guanyem, si empresaris tenen alumnes per fer pràctiques, per treballar ells, al final l'empresa empresarial va creixent i per tant és bo sobretot això i tirar endavant. Són equilibris. I també ens agrada de preparar-nos. Gràcies. No sé si vols dir una cosa. No, i crec que ho han explicat superbé, o sigui, a part de la petita pàgina web, una cosa també és que a més de la pàgina migrada que hi ha una barrera més, però crec que El Ferran Millet, no? Vale. Tenim uns minuts per si hi ha preguntes, públic, comentaris, no sé, alguna cosa que voleu afegir. Jo vull preguntar, Volia preguntar com vostè per arribar a ser alumnat per fer la formació. aquesta Bueno, en primer lloc, també el projecte, com comentar, va ser una idea, va sorgir per iniciativa de la col·laboració de la Veia Servei de fa molts anys i de la necessitat de Veia Servei d'Inserció Sociolaboral, doncs detectar la necessitat de veure justament l'àmbit de l'energia, la necessitat de persones, de formació. I nosaltres teníem aquest públic de persones que venien a buscar educació, formació i acompanyament per excedir-se. Llavors, en primer lloc, vam anar molt a oferir-ho a les persones que estaven atenent el nostre servei, però després també a través de la xarxa d'entitats i el servei està a l'Hospitalet, però treballen en entitats de tot el territori, que segueixen treballant específicament amb el col·lectiu de persones migrades. I de fet, per nosaltres va ser, per nosaltres hi havia la idea del recorregut que té en programes de formació, vam començar amb una quota alta de 25 persones, perquè sabem que molts cops, quan hi ha programes d'aquest tipus formatius, molta gent es va quedant perquè es presenten dificultats per mantenir-se o pensava que s'apuntava un tipus de formació, veu que ja no interessa i ha estat molt un èxit que han mantingut un nombre de gairebé 3 o 4 persones que van fer baixa per diferents motius
s'han mantingut tot aquest gruix de 24 i 23 persones participants en els dos itineraris. I també crec, bueno, com que he comentat, la clau ha estat molt doncs, aquesta part d'adaptar. O sigui, hi ha hagut una adaptació molt gran per la part formativa, un acompanyament molt transversal, que no ha sigut només doncs, en l'aula o en suport allà, però també orientadors, orientadores laborals, que aconseguim a cada persona suport econòmic, de transport, de necessitat bàsica, doncs, garantir que d'alguna manera aquestes persones hagin pogut fer tot l'itinerari. Sí, llavors, bàsicament sí, ho hem vinculat. Doncs, vale. És cert que les quotes de la seguretat social quan fan la empresa, però també les normals són. Llavors, una mica la carrera Nosaltres, com a escola concertada, sempre la portem nosaltres com a escola, no som escola pública. La seguretat social ha assumit la tenim al 100%. l'escola pública en transport. Vale, doncs moltes gràcies. Moltes gràcies. I